A Palma, Stop Desnonaments ha convocat una protesta per dimarts que ve per intentar aturar el desnonament d'una dona que viu a un pis de l'Ibavi. Es tracta de Manuela, que viu en aquest pis de lloguer des de fa més de 14 anys. Explica que va deixar de pagar quotes després d'un divorci i de quedar-se sense feina. Diu que ningú no la va informar que amb la seva situació tenia dret a una rebaixa de la quota i ara li exigeixen un deute que no pot assumir. El seu desnonament està previst per dimarts. La plataforma ha convocat una protesta davant la seu de l'Ibavi després que es desplacin fins al seu habitatge. L'Ibavi tenia un protocolo del qual a mi la treballadora social no me informó i era de suspenderme las cuotas mientras yo no estuviera trabajando. Entonces la deuda que tengo, que es elevada, no es real porque no se me ha aplicado ese protocolo en mi caso.